L'any passat vam veure'ns abocats una mica a fer aquesta modificació pressupostària, que va ser aquest mes d'abril, justament, i vam poder destinar al voltant d'uns 200.000 euros a aquests ajuts socials, i enguany, veient que la línia, la situació actual continua amb la mateixa línia, el que hem fet és poder ajustar el pressupost al màxim per poder tornar a dotar, en aquest cas fins i tot més, hem arribat a aquests 338.000 euros amb línies d'ajuts, ajuts a persones que estan en situació d'atur i ajuts al comerç local mitjançant ajuts a lloguer de locals comercials, fem una campanya de promoció econòmica, de bons de compra, també el tema d'ajut de les escombraries comercials i fins i tot una línia nova que hem proposat de plans d'ocupació propi. Parlem d'això, de més de 300.000 euros que hem pogut destinar a aquestes línies d'ajut 2021, i això tenint en compte un pressupost 2021 en el qual no hem pujat cap taxa d'impostos.